dies acostant-se, unes més alta i senyera, pietosament es venera la imatge de Sant Miquel. Allí te guiaré de perpetues primaveres, garroferes i oliveres s'escapen al voltant. Des de l'Ansària del Sant venen brises i banderes blanques de cants les parets que els vells carrers s'enverinan. La veiem movent la cortina, és que els misteris de la ciència de la terra eres amb els pates que han lluitat per un món millor. Ja alcen la veu per respirar, manifestar amb imatges, melodies i amb paraules missatges per tancar que tinguem sort, que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg, ja deixi robar temps al temps